Emma's Lidar és una empresa amb seu a Granollers que fa aparells per a fotografia. La seva especialitat són enginys de control de moviment, és a dir, sistemes motoritzats que fan moviments de càmera, tant per fotografia com per vídeo. És una de les empreses que ja han confirmat la seva presència a la 15a edició del Mercat de l'Audiovisual de Catalunya, el MAC, la fira canvia radicalment de format en aquesta edició. La Fira MAC canvia de format, o sigui, no hi ha stands ni presentacions in situ. Bueno, sí que hi ha un apartat de presentacions, però la gran novetat és que hi ha unes càpsules audiovisuals que se'ls fa a les empreses perquè puguin presentar a ells les seves novetats. Aquestes càpsules audiovisuals les està gravant i realitzant produccions al Videocaset, que són una empresa resident aquí a Reconvert. El canvi de format respon a les necessitats dels nous temps. Les càpsules es podran veure durant tot el dia en un espai del MAC, especialment preparat per les demostracions i presentacions a curta distància. També es projectaran entre les conferències que es facin a la sala principal. Aquest dimarts han enregistrat el de Emma's Lidar, una de les 8 empreses que seran aquesta fira. Per la companyia de Granollers, en poc més d'un any de trajectòria, serà la seva primera participació. I és una fira que ens cau al costat i llavors és molt propera. I segona, la proximitat d'aquesta que està agafant últimament, nosaltres com som una petita empresa i fem aparells artesanalment, ens especialitzem en les necessitats concretes del client, no? Llavors ho fem una mica adaptat a mida de cadascun. Aquesta personalització és la que ens dona una mica de poder intervenir aquí, conèixer persones, fer relacions una mica per poder cobrir aquestes necessitats i donar-nos a conèixer. Les empreses que vulguin ser tenen temps fins aquest divendres per inscriure-s'hi. La 15a edició del MAC es farà a Reconvert Fàbrica de les Arts el dimecres 4 de juny.